Hola, bona tarda. A continuació explicaré com crear un banc de recursos digital o repositori digital amb l'aplicació Padlet. Llavors, primer que tot, obrirem el navegador, buscarem l'aplicació Padlet i farem clic. Aquí el que podeu veure és els diferents continguts que podem crear amb l'aplicació Padlet, diferents materials, els diferents murs, cronologies, però anem a lo que anem, que seria crear el nostre repositori. Llavors iniciarem sessió, podeu fer login amb Google, podeu fer-ho amb Gmail, però també podeu fer amb l'Istec. Jo el faré en Gmail, que l'Istec el tinc ple, perquè té una limitació, penso que de 5 diapositives. Aquí els més recents en surten 2, penso que encara tinc opció de fer-ne un altre, i llavors en farem clic a on diu fes un Padlet. Si no ho tinguéssiu disponible, no tinguéssiu ja més opcions per fer cap panell més, aquí us sortiria que tindríeu ja el límit esgotat i us demanaria que si voleu pagar per tenir un servei addicional, és a dir, tenir més murs. Com no és el cas, sí que tinc opció de fer-ho. Si ho tinguéssiu ple també, el que podeu fer és eliminar un dels que ja tingueu fets, doncs per tenir opció per fer-ne un altre. En principi teniu els murs en blanc, si després en teniu alguns fons des de la galeria ja predefinits. Jo aquí clico el tauler en blanc i escolliré ara el format que a mi més m'interessa. Llavors jo agafo el de mur, perquè crec que és el que s'adequa més a repositori, tot i que tenim llista, cronologia, mapa, gens i quadrícula, però com veieu una miqueta se pot explicar com queden els continguts en les altres opcions. Jo agafo el format de mur i agafo el format que m'habiliti les seccions, perquè així puc classificar ben bé els continguts o els materials que vull endreçar aquí. I li clico a fer. I en secció 1, per exemple, jo hi posaria edició d'imatge, que són materials que poden ser recurrents i poden ser útils. I aquí posaria Canva i aquí posaria editor d'imatges. Editor d'imatge, possibilitat de crear cartells, infografies, pòsters, línies de temps també, línies de temps, i aquí ficaria l'enllaç. Aquí ficaria penso que és .com. A veure si es carrega. Sí, es carregaria i publicaria. I ja tindria aquí el contingut. Podria afegir un altre contingut que tingués a veure amb edició d'imatge amb el MAS. Per exemple, PictoHeart, que és molt semblant. I llavors tindria un altre molt semblant també. I podria ser PictoHeart. Jo penso que és PictoHeart.com. Ja tinc un suggeriment. A veure si m'ho carrega. Ara ho he fet de cap, no sé ben bé l'adreça exacta que era. Penso que si fiqueu descripció doncs va bé, perquè així també em podeu descriure quin és també. A veure si funciona. Si no funciona, doncs se clica eliminar i se busca aquí quina és l'adreça exacta i se pot enganxar. PictoChart, m'he equivocat. No es diu PictoHeart, es diu PictoChart. Sitios.com. També podria ser útil. Es diu així. Es diu PictoChart. Ara sí que m'ho ha carregat. I aquí ja li posaria bé el nom. PictoChart. Els que no conegueu, és molt semblant a Canva, però té més funcionalitats el Canva ara mateix i el PictoChart està una mica més limitat en quant a
en quant a funcionalitats perquè limitat no, està més restringit que el Canva. El Canva l'ús és molt més extens perquè no té tantes restriccions de pagaments com PictoChart, que sí que en té moltes més. Per tant, ja l'eina deixa de ser competitiva en relació al Canva. Llavors, ara l'he ficat perquè se m'ha passat pel cap i per fer-vos dos exemples de dos editors d'imatge. Si ara cliquéssim ara un altre contingut digital i diguéssim, doncs mira, serà banc d'imatges, que hi ha diversos bancs d'imatges. I vull saber els bancs d'imatges per tenir-los a mà, per fer-li un clic i poder disposar de tots els bancs d'imatges. Tot i que sempre tindré algun que utilitzaré més. I llavors aquí han afegit, doncs podem tenir el de Pexels i podem cercar la pàgina, que no me'n recordo ara. Jo crec que serà pexels.com, però estic segur, sí, és pexels.com. I llavors ja l'agafem d'aquí i l'inserim aquí. I és un banc d'imatges lliure. Llavors ja tindríem aquí. Bueno, hi ha imatges. Vale, aquí puc afegir la imatge també. M'interessa que de la imatge també m'interessa el que és la web i ja està. Vale, si li funciona, tinc la imatge i la web. Vale. Després una altra. A vegades les imatges no carreguen però no passa res. Això també es podria modificar. I un altre editor d'imatges. Tenim Pexels, però si posem imatges lliures. Pixabay, ara que penso, no? Pixabay, sí. Pixabay, vale. Aquí tenim diferents formats d'imatges, inclús hi ha vectorials, que també va molt bé. Hi ha il·lustracions, és bastant popular. Vale? He copiat l'enllaç, sí, doncs ja el fico aquí, i ara fiquem aquí el nom, i ja en tindríem dos. I aquí posarem Pixabay. El mateix podeu tenir si feu servir, doncs, amb l'alumnat per introduir un tema o una ludificació o gamificació, entrades de vídeo, o voleu editar un vídeo en què surt l'alumnat per recollir unes sortides, o inclús voleu que un alumnat treballi l'editor de vídeo a partir d'unes entradetes de vídeo, teniu també bancs de vídeos lliures, a banda de que potser en algunes aplicacions ja estan integrats una miqueta una entrada de vídeo, que teniu al Canva alguna d'entrada de vídeo integrada. Sí que no és molt allà, molt allà en el sentit que no permet fer moltes coses amb edició, però sí que amb un editor de vídeo i del que poden tenir els alumnats en el seu propi maquinari com en línia i després d'un banc de vídeos gratuït, doncs sí que podeu fer una tasca interessant també en quant a editor de vídeo amb l'alumnat. Si es plantegeu aquesta tasca amb alumnes, doncs alumnes ja de cicle superior de primària o bé de secundària. Bé, és una mica la idea que teniu també banc d'imatges, però també teniu banc de vídeos, banc de sons lliures, i que seria una miqueta de treballar en aquest sentit per no incórrer en drets d'autor i en temes d'aquests que tenim ja força de repositoris d'aquest tipus. I és com fer el teu conjunt d'eines i recursos digitals i tenir-los disponibles en una plataforma. Aquesta seria una proposta, la del Padlet. Espero que us hagi agradat i penseu que també podeu afegir-ne més, afegir seccions, podeu afegir tantes seccions com vulgueu i després endreçar-les aquí en aquest nom. Cada vegada que aneu afegint, doncs s'anirà fent la columna més llarga i després podeu també endreçar, les podeu moure per si voleu prioritzar una més que l'altra, que es vegi primer. I bé, això és tot, és el Padlet. He dit la meva Padlet increïble, sí que li hauria de canviar el nom.
Potser això era una de les primeres coses que havien d'haver dit. Val? El canvi de nom del paddle. Això hem d'anar a configuració i en el títol doncs dir el nom. Van recursos de vídeo, per exemple. Així que podem fer una mena de descripció que sortiria aquí baix i després hi ha tota la configuració d'icones, de fons de pantalla, de colors. En el format tenim mur i en el format tenim que agrupem per les publicacions per secció. Això podem treure també, no ho recomano perquè m'ajuda a organitzar els continguts, els materials i així ho seríem. I després també podem compartir-ho, Això és interessant. Tenim la URL aquí i també podem compartir el disseny perquè si algú vol aportar més recursos, més materials al meu repositori digital. Vale? Aparença, disseny, participació, comentari de creacions d'automarca, moderació, clos i URL. Això si vols permetre comentaris, bueno, és bastant intuitiu, val? Molt bé. Gràcies.